I acabam amb un esport refrescant i ho feim amb el Campionat del Món Júnior de Natació Vialetes. Avui han començat les proves de llarga distància a l'Escola Superior de Vela de Calanova amb les proves de relleus de 4x3.000 femení i masculí en aigües obertes. El campionat finalitzarà demà amb les proves de 6.000 metres i després s'entregaran les medalles amb els resultats de les dues jornades. Aquesta tècnica és molt bé que has de fer per aquest tipus de tècnica.